Vos present la graella del cinquet. Aquesta graella me l'he inventada jo perquè vegeu la diferència d'esforç que hi ha d'haver d'un curs al següent. Primer de tot, no vos embueu i mireu només les columnes que estan una de vora l'altra, per exemple, de 6 a primer, de segon a tercer o de tercer a quart. No mireu de 6 a quart o de primer a tercer perquè vos embuereu. Què reflecteix aquesta graella? Tenim l'eix vertical, que és la quantitat d'esforç, i després tenim l'eix horitzontal, que és el curs. Posem per cas, tu fas 6 i amb un esforç, diguem-li aleatòriament 4, treus un 5. Si tu ets una persona de 5, quan passis de curs i passis a secundària, si segueixes amb aquest mateix esforç, trauràs un 4, perquè el curs és més difícil, és més complicat. Per tant, si tu vols seguir amb un 5, t'hauràs d'esforçar més, perquè si no suspens. Molt fàcil. De primer a segon és el mateix. És un curs més difícil, per tant, si tu a primer amb un 5 t'havies d'esforçar 5, per poder tenir un 5 a segon t'hauràs d'esforçar 6. Si tu fas primer i no canvies absolutament res, de manera d'estudiar, de millorar i això, passaràs a tenir un 4. I si tu et demanes però com pot ser que fent el mateix tregui pitjor nota? Precisament perquè no has canviat res, perquè era el moment de canviar, era el moment de millorar i tu no ho has fet. Moments importants. Això estic parlant ara, del meu cas, de segon a tercer i de tercer a quart. Aquí el vot és més gran. Si tu passes de segon a tercer amb un 5, quan arribis a tercer, la teva quantitat d'esforç haurà de pujar bastant, perquè un 5 de segon és un 3 de tercer, ja no un 4. I les persones que són caparrudes, que no escolten el professor, que no segueixen les seves indicacions i es pensen que el professor per ciència infusa l'aprovarà, i no és així. De segon a tercer el vot és més gran. I de tercer a quart el vot és tan gran com de segon a tercer. Si tu de tercer has aconseguit fer un 5 i passes, t'has de mentalitzar que hauràs de pujar 2 nivells d'esforç per continuar amb el 5. Això vull que quedi molt clar. De 6 a primer hauràs d'esforçar-te una mica més. De primer a segon també una mica més. Però de segon a tercer hi haurà un vot. I de tercer a quart un vot encara més gran. Hi ha gent que demana o suplica més aviat que l'aprovin. És que un 4 i mig és un 5. D'acord, posa'm per cas que tu fas tercer i treus un 4 i busques i supliques que el professor posi un 5 i te'l posa. Miram la graella i aquest 4, si passam a quart, es convertirà en un 2. Com pot ser que un alumne passi d'un 5 a un 2? Perquè no tenia un 5, tenia un 4. I a més, no s'ha adaptat, no ha perseverat, no ha millorat, no s'organitza, etc, coses que he contat o he de contar en aquesta sèrie de vídeos, i els resultats són el que són. No et sorprenguis per tant que les coses no et van bé, si no t'esforces més. El que vull que quedi clar és, si tu vols mantenir la nota que tenies al curs anterior, t'has d'esforçar una mica més. Si fas tercer o si fas quart, més encara. Però si a més tu no vols mantenir la nota sinó que la vols pujar, t'has d'esforçar moltíssim més. Això és així. Cada curs és més complicat i tu cada vegada ets més alt, més intel·ligent i estàs més preparat. Si vols, si no, no. I tu seguiràs la graella només horitzontalment i la nota anirà baixant. I evidentment d'aquesta manera no podràs anar passant de curs perquè aniràs acumulant unes mancances que no hauràs resolt. Per tant, aneu vius i per favor esforçeu-vos i persevereu.